pensar que aviat puguem tenir un govern estable a Espanya i, per tant, reprendre tots aquells temes de l'agenda d'aquí a les illes, que a més ho hem dit en altres ocasions, que estan en línia, en consonància amb moltes, en aquest cas, de les propostes, algunes que havien quedat inclús en escalaix per part del govern d'Espanya i, per tant, esperam que aquest nou govern se pugui conformar quan abans.